Collserola és una humil carena que s'aixeca paral·lela a la costa, falcada amb tot d'estribacions que s'estenen terra endins fins a donar-se a les planes del Vallès i del Llobregat. Un geòleg diria que és una part més de la serralada litoral catalana i que està formada bàsicament per les roques d'origen argilós que coneixem com pissarres o llicorelles. Però per un historiador, aquest era el territori de cacera dels nobles de Barcelona que a l'edat mitjana hi anaven a caçar l'os. Al temps de la guerra, això que ara són boscos ufanosos era gairebé un desert esquitxat amb 4 mates, resultat de la necessitat dels barcelonins de pujar a la muntanya a buscar llenya. I encara més tard, l'abandonament de molts conreus i les repoblacions forestals amb criteris particulars van convertir la serra en un immens mosaic vegetal fruit de la història de la intervenció humana. Per un biòleg, el rovell de l'ou de la serra és la foc groga, que conserva un alzinar amb roures inèdit que ha crescut gairebé sol, sense la influència de l'home. Aquí les heures emboliquen els arbres amb una abraçada mortal, i a la tardor, les fulles dels roures i els pollancres s'acomiaden amb un espectacle de colors abans que el vent se les emporti bosc enllà. És ara quan el bosc sencer fructifica i ofereix als seus habitants tota mena de baies i llavors. El marfull dona raïmets diminuts i l'arbós fa cireres aspres que pinten el sotabosc de colors. Acabat l'estiu, la majestuosa papallona de l'arbós té els dies comptats i deixa la llavor per l'any que ve en forma de perles menudes enganxades al nervi de les fulles. I com cada tardor, el turó de la Magarola fan torns per observar els rapinyaires en migració. El turó és una talaia perfecta per aprendre coses sobre els ocells migradors. 8 entre setmana, però ple de gom a gom els dissabtes i diumenges. En poc més de 15 dies hi passen cada any uns 2.500 ocells, la majoria xoriguers, esparvers, parpelles i aligots vespers. Mentre uns se'n van cap al sud, uns altres estan decidits a aguantar el fred i es queden a casa, o hi arriben procedents del nord. Els trencapinyes s'instal·len a les pinedes i una bona colla aprofiten ara la menja que ofereixen les heures. Unes baies tendres i sucoses que, quan hi ha gana, són una autèntica temptació. Al Centre d'Educació Ambiental de Maspins, l'hivern els serveix per fer 2 feines alhora. La canalla equipa la intimitat de les mallarengues des de darrere uns plafons. I els ocells gaudeixen cada matí d'un plat combinat de llavors variades amb què poden atipar-se sense cap esforç. Això sí, cadascú té els seus gustos. Les mallarengues aprenen de seguida a pellucar una tira de cacauets penjada d'un filferro, mentre que al gaig li agraden més el blat de moro en gra i les pipes de girassol. El pigot, però, només vindrà si li oferim una mica de greix animal ben col·locat perquè hi pugui accedir. Ajudar els ocells es pot fer de moltes maneres, i ara també és l'hora de penjar les caixes niu. Els arbres vells plens de forats són cada vegada més escassos i les caixes supleixen d'alguna manera aquesta manca d'habitatges.
està. Tot seria molt fàcil si es mantingués aquest bon ritme, però a Collserola, com a tot arreu, hi ha gent de tota mena i fa falta una força de l'ordre per controlar una taca negra, els furtius. L'objectiu poden ser els mateixos ocells que van a la menjadora i que acaben fregidets amb patates rosses. Però també els porcs senglars, els toixons, els tudons i els esquirols són possibles víctimes. Els guardes asseguren que només hi ha una solució. Més vigilància, més vigilància. Això passa, per no parlar, per canviar de tema, per exemple, amb els incendis, no? Els incendis passa el mateix. N'hi ha molta gent que són els piròmans, no? Que li agrada fer foc, i quan nosaltres patrullem amb el cotxe, només passant per una carretera, per un lloc que és conflictiu, només patrullant, no? Intensament, aquell dia no n'hi ha foc. Amb la mateixa temperatura, amb la mateixa humitat, aquell dia no n'hi ha foc. No estem ni a foc. Pues lo de la casa és igual, és estar a sobre. Collserola és un punt de trobada d'homes i animals de tota mena. Cada cap de setmana els berenadors adequats expressament pels responsables del parc s'omplen de milers de visitants que hi fan el trago i la postellada. I això no és cap novetat. Fa com a mínim 6.000 anys els hiverns del poblat de Can Oliver ja ho feien a la seva manera. Els habitants d'aquest poblat pertanyien a la tribu dels laietans, que ocupaven les terres que s'estenen des del Garraf fins al riu Tordera. Ara, el col·lectiu de recerques arqueològiques de Cerdanyola fa excavacions per esclarir com vivien en aquell temps, enmig de cérvols, cabirols i tortugues. Per la raó que sigui, Collserola no ha deixat mai de ser habitada. Aquí hi ha edificis romànics de categoria que conviuen amb tot un mostrari de cases modernistes de gran valor arquitectònic. Al costat hi ha masies habitades on l'àvia tipa les gallines i cases pairals amb 500 anys d'història, com la de Can Coll, convertida avui dia en un museu-escola on el jovent pot aprendre coses tan senzilles com el contacte amb l'hort i els animals de peu rodó. Des d'aquí surten visites guiades als boscos del voltant, amb l'objectiu, en aquest cas, de descobrir la intimitat dels seus habitants, mal siguin de la mida d'una aranya esporuguida que ha caigut en mans de la mainada. És tendre. No, quan són tan peludetes són d'esquirol. Perquè l'esquirol el que fa és arrencar les bràctees per trobar els pinyons. En canvi el ratolí ho rata i ho deixa ben polit. Els esquirols són xafarders i es deixen veure fàcilment. Però no totes les farusses de la serra són tan desvergonyides, ni de bon tros. Per conèixer la vida secreta dels toixons, els voluntaris del parc han de buscar rastres i petjades com ho faria un detectiu privat. Després d'uns quants anys de feina intensiva, ara ja saben que fan els caus a les fondalades i que els cucs de terra són part important de la seva alimentació. Aquest gran carnívor és tan fort i valent com esquerp i vergonyós, i per observar-lo sortint de casa calen moltes ganes de guait i un sac de paciència ben gros. Si nota alguna cosa estranya, el toixó pot passar dies sencers sense eixir del cau. La guineu, en canvi, és més desvergonyida i amb una mica de sort és possible fins i tot trobar-la a ple dia enfeinada amb algun ratolinot. També hi ha qui ha vist la mostela, el carnívor més menut i el més àgil de tots.
Però al món dels carnívors hi ha autèntics especialistes a passar desapercebuts del tot. I per gaudir uns segons amb els moviments reservats del gat mesquer cal tenir molta sort. Collserola és terra de contrastos. A tocar d'un gat mesquer vergonyós hi pot haver un xivarri impressionant i no passa res. Aquí hi ha lloc per tothom. Avui és el 3 de març i com cada any amb tota la puntualitat que es mereix una bona peregrinació, l'ermita de Sant Medir viu un formigueig de gent d'arreu que venen a missa, a aixecar castells i passar un dia al bosc. Diu la llegenda que en Medir era un pagès de la zona a qui van matar uns soldats durant l'època de dominació romana. Ara, elevat a la categoria de sant, és motiu de devoció dels veïns de Sant Cugat i de Gràcia. A tocar de l'ermita, uns lledoners gegantins en recorden l'empremta de l'activitat humana. Abans, d'aquests arbres se'n feien forques de fusta per remenar la palla. Ara són un testimoni més dels canvis del paisatge, com ho són també els alzinars esclarissats sense arbres vells ni sotabosc de cap mena i les plantacions de pins que omplen aquest vessant del llevant de la serra. Encara ara hi ha plantades populars de tant en tant que serveixen, si més no, per ajudar a la conservació d'un immens jardí botànic modelat com una peça de fang per la traçuda mà de l'home. I mentre uns planten, uns altres tallen per conservar camins o per evitar focs forestals en zones amenaçades. Una falsa contradicció que ens mostra una vegada més el fràgil i artificial equilibri de la serra de Collserola. Les mimoses tenyeixen els jardins de groc llampant. És el tret de sortida de la primavera. Al bosc, el marfull ens ofereix ara un esclat de poms de flors diminutes. I les merles tenen feina agambant el jovent que sempre té gana. Les mallarengues han trobat les caixes niu. S'hi han ben instal·lat i ja s'hi troben com a casa. Aquesta és la mallarenga blava. I aquesta altra, l'emplomallada. Totes busquen erugues per atipar els pollets que s'esperen dins la caixa. Si estan de sort, potser trobaran l'eruga de la papallona de l'arbós, que ha crescut a poc durant tot l'hivern i ara ja és a punt de convertir-se primer en crisàlide i més tard en papallona. A Can Balasc, mentrestant, també s'ha notat l'efecte de la primavera. És una masia convertida en estació biològica on hi ha una instal·lació per estudiar el món dels toixons. Avui s'emporten una femella a la facultat de veterinària perquè pot ser que estigui prenyada i li volen fer una ecografia per assegurar-se. Mes, ¿no? Que se lo hicimos. Sí, el 15 creo que era, casi un mes. Siempre exploramos a ambos lados y aquí vemos ya una cavidad, una placenta, ¿vale? Con líquido. Primero la cabeza, luego el cuello, todos los huesos. Aquí vemos algunas costillas y vemos el corazón del feto, con el movimiento de las válvulas ecogénicas, ese es el movimiento. Després de la visita al veterinari, la toixona torna a casa. Ara caldrà esperar el part i intentar adaptar els cadells a viure en llibertat als boscos de la zona. La vida íntima de ellos no pasa en el interior de las tejoneras,
y entonces es muy difícil acceder si no es mediante una instalación de este tipo. La filosofía final de toda esta investigación sería que los animales, una vez liberados, volvieran otra vez a la tejonera y la tomaran como algo más de su vida real, ¿no? El bon temps ha tornat el verd a tota la serra i és ara quan ens ofereix la seva cara més amable, més acollidora. El punt més alt és el cim del Tibidabo, que fa 512 metres d'alçada. Des d'aquí, en un dia clar, es veu a baix tot Barcelona, la gran ciutat d'on surten bona part dels 2,5 milions de visitants que cada any passen per Collserola. Cadascú ho fa a la seva manera. Hi ha qui lloga un cavall a un centre d'equitació i també qui s'estima més pedalar i cansar-se una mica. Aquest verd és Can Rectoret. Vale, doncs és aquest, és el primer. Però tothom agraeix un bon mapa i, sobretot, una visita, mal que sigui fugissera, al centre d'informació del parc. Aquí un pot mirar el camí per arribar a les incomptables fonts que brollen de tota la serra. Algunes són conegudes i ostentoses, d'altres, més humils, són fins i tot difícils de trobar. Collserola té pistes de primera on hi ha trànsit tot l'any i corriols amagats per on només passen 4 bosquerols. Són els que menen als fondals on la vegetació de ribera es manifesta en la màxima expressió i on els rierols d'aigües fresques mantenen poblacions de barbs de cua roja. Exterminades gairebé del tot les anguiles, ara aquests barbs són la joia biològica de les rieres del parc. Els responsables de l'espai tenen prou cura de canalitzar les grans masses de gent pels recorreguts menys vulnerables. Aquí tot és a l'engròs. Una caminada popular són 20.000 persones i una obra il·legal és una urbanització sencera dins el parc. Un risc o un perill de futur que té Collserola és que no s'aconseguís la complicitat de tots els municipis que l'envolten, perquè la gran pressió urbanística que ha de suportar realment permeti que en un futur la línia de transició de natura amb la ciutat realment sigui una transició en què acabi guanyant el parc en la ciutat, no? I no a l'inrevés. El parc ha guanyat alguna vegada, com aquí a Cerdanyola, on hi ha una clara faixa de transició entre el bosc, els conreus i la ciutat. Però la trobada entre l'asfalt i el bosc no sempre és tan suau i algunes raconades arriba a ser un encontre de mal solucionat. És fàcil adonar-se'n pujant a la torre de comunicacions, una talaia de gairebé 300 metres d'alçada que ofereix una visió aèria de la serra i de la ciutat i de la relació entre les dues parts. És sàvia, i la fauna de la serra s'ha acostumat al tragí. Han après que viure de nit és molt més tranquil, i és ara quan surten els autèntics follets del bosc, ratolins entremaliats que s'afanyen a gambar les seves cries. I òlibes alliberades pels responsables del parc que miren d'enxampar-los per atipar la família.
la nit, el Gran Teatre de Collserola canvia de protagonistes i ofereix una representació nocturna de la lluita per la vida. Penjada sota una mata, una munió de crisàlides esperen la matinada per repetir una altra vegada el petit miracle que les convertirà en vistosos insectes amb ales. Després de néixer, la papallona expulsa 4 gotes d'un líquid vermellós. Això són totes les obres del procés de metamorfosi. Ara només queda esperar uns minuts perquè el cos impulsi a poc el líquid que omplirà les venes de les ales, que s'obriran com una punzella fins a donar un altre exemplar de la papallona diurna més gran d'Europa i una de les joies entomològiques de Collserola. Ha nascut una altra generació de papallones de l'Arboç. A Collserola hi viuen més de 500 espècies de papallones. La proximitat de la serra a les ciutats ha afavorit l'estudi d'aquests insectes i, d'una manera o altra, hi ha moltes dades sobre l'evolució de les seves poblacions. Algunes varietats són gairebé a les portes de l'extinció. D'altres ja han desaparegut del tot i només en queden unes quantes per mostra, conservades a les col·leccions dels apassionats d'aquest món. Jo el que us haig de dir és que la contaminació és el factor i els incendis més greu que tenim. Les plagues que es combaten amb insecticides també fan mal, però no és el més greu. El més greu és els incendis i la contaminació que hi ha. Penseu que per aquí passen tonelades i tonelades cada dia de petroli que s'està cremant amb els avions que passen i això cau tot aquí. L'arribada de l'estiu vesteix la serra de tons més seriosos, més d'acord amb els dies llargs i la xafogor. A Can Balasc se'ls ha girat feina. La toixona prenyada ha parit en la foscor de la instal·lació i els toixons petits han crescut i ja són a punt de ser alliberats al bosc. Per això els posen un collar amb un radiotransmissor que permetrà als biòlegs saber on són i com estan en tot moment. Sant Medir ha quedat desert i torna a ser la casa dels habitants del bosc. El sol ha escalfat el llangardaix, que ara és en plena activitat. I també els peixos de colors de Can Catà gaudeixen acostant-se a la superfície del mirall. Aquí viu la Llorença des de fa 48 anys, amb 9 gossos i una vintena de gats. És molt maco, però... Ella, millor que ningú, pot parlar de com la serra ha anat canviant a poc. Molt, els animals molt, perquè abans, escolti'm, aquest passeig d'aquí de la font, veies esquirols per tot arreu, saltar d'un arbre a l'altre, i ara fa uns anys, que li diria jo, potser 10-12 anys, que no veus apenes res. No veus apenes res. Ah, de jabalís n'hi ha molts. Molts. És una cosa que dic, ens fa malbé tot, només que vagi una mica cap aquí baix, està tot llaurat. Davant de la casa, una reserva natural privada ha apartat un tros de natura privilegiat. La porta és oberta i és fàcil trobar-hi rastres de porcs senglars. Aquí s'hi han rebolcat no fa gaire. Aquesta és, sens dubte, una espècie en expansió. Han perdut la vergonya i ara és possible fins i tot veure'ls a ple dia sense cap més preocupació que evitar les escopetes dels caçadors. No tothom té tanta sort. Els 3 toixons de Can Balasc han mort poc després de ser alliberats. Els han trobat atropellats a les carreteres massa transitades que travessen el parc. L'esforç del projecte de cria ha servit de ben poc. Però aviat tornarà la tardor i la mainada de les escoles omplirà de vida una altra vegada tots els racons. I Collserola es disposarà un any més a sobreviure enmig de la civilització.